Benvenuti alla felicità al cubo. La moda è aquí. Quin jacet més xulo! Doncs jo m'estic. Mira aquell. Ara puc continuar? Doncs el que deia... Ula! Aquell me'l compro. La meva àvia es passa el dia fent jerseis de llana. Ui, quin fred que fa! Ui, quin hivern més llarg ens espera! Els meus nets aniran ben calentons! Clara, saps en què estàvem imaginant-se? Segur que s'estaven pensant en aquell noi que està passant per allà. Segur. Sembla que continuïn el seu món. Que no, que jo estava pensant en la meva àvia cosint. I què li passa a la teva àvia? Pues que em fa jerseis de llana, com he dit abans, i em pica molt. I a mi que me'n faria un. I a mi també, però igualet que aquell d'allà. Aquest model. Molt jersei, però us heu preguntat quantes orelles hauríem d'estirar per fer jerseis per tots els catalans i catalanes que viuen a Catalunya?